La marquesa que dona nom al bosc que estem visitant avui era la senyora Caridad Barraquer. Ella va néixer l'any 1900 a Barcelona i va heredar la que és la finca de Mas Grimau, que inclou el bosc i tota la zona actual també del càmping i algunes terres a l'altre costat de la carretera, la va heredar de la seva mare, així com el títol de marquesa de la Bárcena. Quan la senyora Barraquer recupera la finca passada la guerra, doncs estava tot destruït i per poder reiniciar tota l'activitat agrícola doncs, no tenia recursos i es va vendre la biga del trull. I aquesta biga doncs, li va servir per comprar dues mules amb les que va poder iniciar tot aquest treball de recuperació de la terra. I en uns quants anys doncs, va convertir realment la finca en una finca modèlica en quant a explotació agrícola. Ella feia diferents tipus de conreus, tots els propis de la zona. Cap a l'any finals dels 50, el 59 en concret, amb els documents que he tingut accés, hi va haver una proposta d'urbanitzar tot el que era Mas Grimau. Quan amb ella li vam proposar això, doncs no li va agradar gens ni mica. Hi havia que aquesta terra era la seva terra, que era una terra que tenia vocació agrícola, que ella volia fer aquesta explotació i que això de posar cases a tot arreu doncs no li semblava bé. I doncs va agafar, se'n va anar a Madrid i va parlar amb el ministre de torn i va exposar tots els seus arguments, que devien ser molt sòlids, perquè el resultat és que aquest terreny encara el tenim avui lliure d'ocupació. Aquest primer intent d'urbanització no va ser l'únic, perquè cal recordar que tot el litoral de la ciutat, fins que vam tenir el primer Ajuntament Democràtic, era urbanitzable. Per tant, les tentacions de fer-hi noves actuacions eren constants. En aquest sentit, és molt interessant la resposta que va donar la senyora Barraquer en un moment donat a un d'aquests promotors, que li oferia doncs, molts diners, evidentment, per la finca, i en un moment donat aquest senyor li pregunta: "Escolti, vostè és conscient del que podria fer amb els diners que li estic oferint?" I la resposta d'ella, a mi és el que més m'agrada de tot, és dir: "Sí, sé perfectament el que faria amb aquests diners, que és comprar-me una finca com aquesta, i com que ja la tinc, no necessito els diners." A l'any 86, crec que va ser, va haver molts incendis aquí a les comarques de Tarragona i una colla de naturalistes d'aquí, de la ciutat, ens vam organitzar i vam muntar un grup de natura, era el grup de natura Laglà, del Centre Excursionista de Tarragona. I anàvem fent repoblacions amb aglans i plantant alzines, però també anàvem, revisant què hi havia per la vora de la ciutat i de la comarca, no? I un bon dia doncs, vam vindre aquí a la punta de la Mora, tot el que és el bosc de la Marquesa, i vam al·lucinar. A partir de la descoberta de l'alt valor ecològic d'aquest espai, primer que res vam decidir anomenar-lo Bosc de la Marquesa, també com una manera de, agrair el paper que aquesta senyora havia tingut en que això perdurés en el temps, no? I vam també començar a veure quins serien els models adequats perquè aquest espai pogués tenir una garantia de conservació. Als anys 90 s'estava preparant a Catalunya tot el procés per tota la designació del Pla d'Espais d'Interès Natural, el que coneixem com el PEIN, i doncs el que es va fer va ser proposar, també passar tota la informació que teníem a la Generalitat perquè inclogués aquest espai en el PEIN, com així es va fer. A finals dels 90, la Lliga per la Defensa del Patrimoni Natural, DEPANA, com a entitat ecologista de caràcter català, va començar a plantejar una proposta de projecte a la Unió Europea per començar a fer la gestió d'aquest espai. Probablement un dels primers projectes, no només a Catalunya, sinó a Espanya, en la que una ONG ecologista treballava amb totes les administracions públiques amb competències a l'espai i un propietari privat, tots treballant d'acord per protegir aquest espai. La senyora Marquesa va tenir la capacitat de dir no a un canvi de funcionament social que és el que ha provocat més problemes ambientals els últims 50 anys. Tenir com una consciència del valor de la terra, del valor de que aquesta terra segueixi servint per produir aliments i del valor d'un espai que té una altra part que no és productiva, però que té valor per ser.